de tota vocància, eh? Bona tarda, nens i nenes. Bona tarda, professorat. Em coneixeu, oi? Sí, per si no em coneixeu, em presentaré. Soc la Bella Quaresma. Bella amb B baixa. Encara que amb B alta ho accepto, perquè soc tan bufona, eh? Eh que soc bufona? Sí? I avui Sant Valentí que ara no m'han regalat res, no ho entenc, no ho entenc. Perquè mira que m'he arreglat, eh? M'he arreglat, però per què m'he arreglat? Per venir aquí. I què faig aquí? Vinc a buscar el Carnestoltes, aquell que es fa dir el rei dels... Això, exacte, el rei dels... Doncs aquest. El vinc a buscar per entorn-me'l a la lluna. Sí, perquè s'ha acabat el seu regnat. Com que no? Sí, perquè a partir d'avui, que sí, aquí, oh, m'ataca per darrere i tot, avui. No, a partir d'avui s'instaura la Quaresma, que és el meu regnat. Sí, i seran 7 setmanes, no una setmana de florio i disbauxa, no, 7 setmanes. Sí. Això en dies és en dies 7x7? Quant? Molt bé. El senyor de mates? Ah. I llavors, i amb hores? Ah. 49 per 24, doncs, 1776. Uau! I en segons? Aquí és més ràpid. En segons són, doncs mira, 70.560. Segons que estareu sota el meu regnat. O sigui que ja podeu anar a classe i començar a estudiar, eh? I res de xirinola, res de festes, sí. I a menjar bacallà, vinga. Jo me'l vaig a buscar. Com pot estar? Segurament deu estar a la cuina, perquè a les cuineres els donen molt de menjar. Vaig a buscar. Hola, bon dia. On veig el tècnic? S'ha rejuvenit, eh? Ei, si veieu Carnestoltes m'aviseu, eh? Jo vaig a buscar per allà que estarà amb les cuineres, perquè el cuinero no era enteca. També vaig a una de les cuineres, ja estaria. Ai, cuineres! Op, la cuina, per allà. A veure. Passem cada dia aquí a l'escola, al carrer, eh? Bueno, serà una mica difícil perquè em sembla que per aquí està la Bella Quaresma. Què ha vingut? Oh! M'ha estat buscant. Sí, m'ha estat buscant. Mira, tinc una idea. Farem una cosa. Com ara vindrà per aquí, ens estarem tots quiets així. I quan vingui, sense fer soroll, eh? Tots quiets i les professores també, eh? I els professors, eh? Tots quiets així, aviam, una prova. Però hem d'aguantar, eh? Fins quan? Fins que digui amb els dits. Què veieu amb els dits? Quan jo digui 1, 2 i 3. I quan digui 3, tots cridarem superfort. Vale? Fem una prova? Vinga, aviam. Però no xerreu perquè us acabarà l'aire i us ofegareu, eh? Així. Sin allà, sense allà. No, senyora cuinera, no em faci fora, no em faci fora. No. M'entorno al pati. Molt bé, doncs això ho tenim preparat. Doncs aleshores ens quedarem tots quiets, que m'ensumo que aquí fa pudor a Bella, eh?
i ha d'estar venint, ha d'estar al caure. A veure. Ja? Tots quiets, tots quiets. Mira, jo m'aguanto aquí la... Doncs me'n torno pati, valga. Les cuineres m'han fet fora. Diuen, la normativa no pot que... No pot... Escolteu, la normativa diu no pot entrar ningú a la cuina. Va, però sóc la vella Quaresma. Anava a veure si havien fet bacallà, si havien fet bacallà i... Què... Ui, què li passa, senyor? Ai, ai, ai. Ui, hi ha fum. Però què ha passat? Ai, que s'han quedat intoxicats, garrativats. Ai, a veure... Oh, carna solta, ja t'he trobat. Oh, però si no t'he fet cap encanteri. Però què ha passat aquí? Oh, guarda en Déu. I les senyors. I, ai, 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 que se'm gira tot. Ai, ai, ai. Ai, quina ensurt! Ui, que té una data, aquesta vella! Te'n cago les calces! Ja està bé! Trinxaraires, gamberros! Ja està bé! Segur que ha sigut idea teva, eh? Ah, sí! Ai, esgarriat, cria! Que estem al carnaval! Gamberro, tabalot! Ja va dir, corre, corre! Clar, no t'atraparé, no, però ja t'enganxaré un moment o altre! Ai! Ja! Oh! Ja està! Carnestoltes! Carnestoltes! Què? Carnestoltes! No, que s'ha acabat el carnaval, que el carnestolta ha d'anar a la lluna, i que aquí mano jo. Oi que sí? O sigui, ja estàs acomiadant dels teus amiguets i cap a mi la lluna. No, no, que jo encara no vull marxar. Vinga. Vinga, quan es va... Espera, que t'explicarem una cosa. Es resisteixes. Que no hi era. T'explicarem perquè vam fer la rua. La rua. I després també vam fer una superfesta amb un espectacle. Superfesta amb un espectacle. Sí. Sí. Vergonya fèieu, com cada any heu tots, nens, nenes, professors, professores, monitors, monitores, pares i mares que estan de festa avui, on són els pares i mares? Tots pel carrer de Fluga d'allà, vergonya fèieu. I aquest any què passava? Tants colors. Feia mal als ulls. Saps per què? Era avorrit de tants colors. Saps per què anàvem de tots els colors? Doncs... Perquè vam convertir l'escola en l'art dels colors. Què dius? Sí, i a sobre, tots els nens i nenes de l'escola Folch i Torres van convertir l'escola en un museu. Ah, això s'explica algunes coses, però ells no sé si ho explica, perquè un museu... Aquests nens no han trepitjat mai un museu, eh que no? Què va? Oi! Estan tot el dia jugant i mandrejant. Què dieu? Un museu que... Un xiquipar, que és l'únic que coneixeu. També, també, també. No? Aviam. Saps què? Què? Tu l'únic que has conegut és el Museu de les Mòmies! Però... M'estàs insinuant alguna cosa? No. Tu amb aquestes coloraines, que et mereixes que et facin a trossets i et tirin com un confeti? Sí, mira, quina vergonya. No serveix per fer confeti. Sabeu confeti? Sabeu qui tirava confeti l'altre dia? Qui tirava? Els... Els bufons! Els bufons! Els bufons són els meus ajudants! Una tírria, els bufons! Per què, eh? Una tírria! Les maques són les altres, eh? Unes que anaven així, totes elegants, negres, tirant uns paperets negres, així. Paperets negres! Aquestes són les bruixes! Us en recordeu de les bruixes? Sí! Bruixes! Fora! No, fora per mi! Fora! Bruixes! No, visca les bruixes! Ah, bruixes! Visca les bruixes! Oh, que el sol! Ara bé, bruixa! Tan bé que ho van fer, eh? Bruixa, hem de dir que els nens i nenes de sisè ho van fer molt bé. Demano un fort aplaudiment pels nens i nenes de sisè que van estar ben amb les cames ben altes durant tota la festa. Sobretot les bruixes. Ah!
Sí. Sí, ja us topeu tot el que encara ja, que us conec. Us apuntaré per després fer un examen sorpresa. Sí, quan ja hagi meu renat ja veureu, que apuntareu. Perquè ara volen dur. No. Què? Que ara ve el moment en què els nens i nenes de P3, saludeu els de P3, on esteu? Aquí, P3, per aquí. P3, aquests són nous, Ui. Encara no et coneixien. Vaja, aquests encara els podem arreglar una mica. No. Però els altres ja comencen a desvariar. Saps què? Sí. Anaven supermacos. Ah, que no saps de què anaven els nens i nenes? P3, ui, els vaig veure. Uah! Que conxinos, Anau amb un pitet brut de xocolata i de pastís de mores. Hola, no! Ja està bé, una mica curiosos, home. Que no us repteu, o què? No, anàveu tacats, oi? Mira, què és el que està dient? No, ja miro. Ah, miro! A miro anàveu? Ah, clar. Qualsevol entén el miro aquell, Déu-n'hi-do. Clar, és raro pintant, Doncs anaven de miro. I... Bueno. I els nens i nenes de P4. On esteu els de P4? Per aquí. P4. Aviam si te'n recordes. Estava així, no sé què, però què era allò? Era una truita d'espàrrecs escarxofada i desinflada? Oi que sí? No. Era bona o què? No, aviam. Però grossa, Mireu, a la 1, a la 2 i a la 3. Dalí! Ah, clar. Un bon carallot, el Dalí aquell. Portaven un rellotge. Surrealisme. Clar, no ho accepta. Una polla xica, xica, mica, cava curts i ballarica. Aviam. Xis, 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 cava curts i ballarica. Calla. Una polla només està xica, xica, mica, cava curts i ballarica. Els espills no haguessin estat. Tu sí que t'assembles al Dalí. Sí? Amb aquest bigoti que portes. Oh, no. Està bé, jo portava més llarg, que els cabells sí, m'assembla una mica. Sí, un pis, De... Ja, aviam, on està Pissic? Oh, la senyora aquella també, Qui? Mira, aquests nens i nenes tan macos... De Pissic! Ah, Pissic! Aviam si l'encertes. Pissic! Oh, Pissic, no, molt raros. Jo crec... M'han dit que el senyor director mira sempre les ofertes i els Wallapops i va trobar una oferta de gomets gegants de colors i quadrats i els hi van colomar P5. Però què diu aquesta bruixa? No sé de què anaven, no? No! Anaven de res, anaven amb quadrats raros, oi? Anaven d'un quadre de... De Mondrian! De Mondrian! Aquest senyor era francès! O no, era belga! Era, toma, quina castanya! Ala, me'n vaig, anem a la lluna, me'n vaig a la lluna, vull dir. Aviam, d'on era, el Mondrian, d'on era? On va néixer? Un pintor. D'Holanda. Exacte, d'Uganda. Sí. D'Uganda, això és a l'Àfrica. Aquesta bruixa, aquesta Quaresma, no encerta ni una, no ha encertat cap encara. Bueno, ja està. Ja tothom ha dit que anava disfressant. No, que queden els de primer. On esteu els de primer? Allà, mira. També hi ha primer aquí. Són més grans, ja. Primer ja hauria d'estar a classe estudiant, A mi sembla que molt de pati aquesta escola. No, que els agrada el carnaval, que sí. Primer, aviam que recordi. Primer... Anaven. Anaven? Et donaré una pista. Pista. Perquè tens el cap així com un... No digueu res, aneu una pista. Jo penso. Anaven... De flors. De flors! Sí, una flor. Flors, fins i tot diria que semblaven girassols i tot. Sí. Sí. Exacte, anaven dels girassols de... Sí, gira! Toma allà, l'he encertat! Són boníssima! I he encertat que anàveu de girassols. Que sóc bona? Bueno... No. Sóc la millor? No. Avorrida i vella, avorrida i vella, sí. Adiós. I aviam, i els de segon? Ah, no, jo. Tots aquests, els més grans. Jo, ja m'atreveixo a totes. Oh, què dius? Els de segon anaven... Ai, com anaven els de segon? Ah, sí, amb una bata, quadros o... Arrondos, anàveu d'estovalles. Què dius, aquestes? Anàveu d'estovalles. Sí, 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 sí. Estovalles artístiques. Portaven rombos, però éreu... Eren arlequins. Filipins. Del quadre de Picasso. Eren filipins? No. Arlequins. Amo Picasso. Ui, aquell del poble no se l'entenia, És que l'heu escollit. N'heu escollit cada un, que déu-n'hi-do, Ostres. Ja està bé, no? Aquesta bruixa... Oh, però... I aviam, i... El
Ah, no, no, els de tercer. Aquests, que aixequin els dits els de tercer. On estan? Ui! Ah, clar, s'ha quedat a classe, que ha començat la quarta. Estudiant, perquè aquests ho fan molt bé. Un bon aplaudiment pels de tercer. Perquè anaven amb una disfressa, i ho vaig entendre, eh? Elles anaven de meninas. Oh! I ells del pintor Velázquez. Oh! El pintor de la Cort Reial. Això, això és un pintor. Això és un pintor. El Velázquez aquest. Per què? Home. Per què era un pintor? Home, perquè aquest senyor pintava reis de veritat. Reis i no reis com tu, un rei de pacotilla, apa. El rei de pacotilla! Oh. El rei dels... Carnestoltes! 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 Mira, mira, mira el rei dels poca-soltes! Tots m'estimen! Vaja. Sí. No, no, res, res. A pintar reis de veritat i no aquest de coloraines, que no n'hi ha prou. Bueno, els de tercer les han encertat, però... I els de quart? Quart, jo no sé, però creure que un pot de conserves és un quadre és fer ridícul, eh? Ara aquí sí que... anaven de pot de conserves, anaven de supermercat, oi que sí? Aviam. Com que no? Aviam. No, de què anaven? De què anaven? Ja, expliqueu-me, a veure, tu, tu que ets tan savi. Era un pot de conserva sí. del famós quadre d'Andy Warhol. Andy Warhol. Que remeteix, sí. Que té l'Ugando, també. Warhol. Feia sèries, no? Sí. Aquest tio tenia una penca i ho repetia tot i s'ho venia. Anda, ja, què ensenyeu aquí? A viure bé, eh? Quina poca classe Hola. Que té. Oh. Res. Aviam. Vinga. Espera, espera. Posats a fer el ridícul. T'estàs deixant els i les més importants. Oh, qui? I... Quart, quart, què falta? Cinc. Els de cinquè cinc. Ens van acompanyar qui? Amb els seus timbals durant tota la festa. Quin mal de cap! Quin mal de cap els de cinquè cada any! Bomba, per bomba, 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 oi? Oh. Oi que sí? Mira que els va malament, pobrets. Us va agradar la música? Ho feien bé? Clar! No! No! Sí! Sí? Sí, sí. Sabien de música, voleu dir? Sí. Oh, jo crec que feia el ridícul. Eh? I per fer el ridícul... Ai que venen i m'atonyinaran. Ara vindran. Ja està. Segur que... Sí, sí, aquests són els de cinquè, no? Cinquè. Mira, mira, toqueu timbal, toqueu. Pum, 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 ha, ha. Ara, per ridícul, així entre nosaltres, ara, nens, perquè ara, ara farem col·legisme. Aviam la classe, ara. Eh? Els professors que anaven d'escura a xamanelles. Oh! Déu-n'hi-do, eh? Quina mala baba! Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Sí, oi que anaven d'escura a xamanelles? No! Com que no? A la de tres, digueu-la que anaven les professores i els professors. Una, dues i tres! De pintors! De pintors? Sí! Ah, per això portaven taca. Jo pensava que ja era el seu. I saps com pinten els pintors? Pinten amb pintura. Amb pintura i els pares i mares es van disfressar de... Pintura. De pinzells! De pinzells? No! Sí. Que anaven d'olla amb espagueti sortint. Que no! Jo el vaig veure. Sí. Oh. Era una olla amb un espagueti d'allà i anaven tot contentes. Que avorrida! Ala, ala, ala! Que no sabeu ni disfressar-vos, eh? Ja està bé, ja està bé, ja està bé. Bé, això s'allarga massa, fa massa fred, jo tinc ganes de governar perquè ha començat la quaresma, eh? No! Com que no? Sí, aquest senyor ha d'anar a la lluna. Sí. A la lluna? Sí. No, jo a la lluna no vull... Tots els seus pecats, eh? Aquí, no. A l'escola de Folk i Torres em vull quedar que continuï el carnaval. No pot ser això, ui. No? No, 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 perquè ara és el temps de la quaresma. Així doncs, li faré un encanteri no. perquè el teu temps s'ha acabat, Carnestolta. Ah, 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 ah. Veu com em fas un encanteri. A veure, perquè a les bones no sortiràs, oi? No, no, no. Ah, no. Doncs atenció, Carnestolta. El teu regnat s'ha acabat i a la lluna et tornaré. Oh. Pim, pam, pum, Aviam. La vareta es farà gran. Ostres! Ostres! Sí. Ara ja us tinc. Ui, aquesta vella. Sí. Algú més em vol, algú més em vol, eh? Oh, oh que... Ei, ei, ei. No em puc cobre, nens, no em puc cobre. Nens, ara sí, acomiada, oh. digues adeu. Adeu! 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 Com el Domènec. Prometo que tornaré. Vaita, vaita. L'any vinent. Mira, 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 cap aquí. Adeu! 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 Adeu
Ai, quina música més enganxosa. Ja està bé. Au, vinga, tira, tira cap allà. Au. A la lluna no vull anar. Au. Vinga, no vull anar a la lluna. Tira, tira. Bueno, fins l'any vinent, adéu. Au, au. Oh. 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 No, no. Oh. Això, ben fu, eh? Algun vol, algun vol. Oh. Porteu-vos bé, eh? A menjar va callar. Adéu. A la lluna falta gent. A la lluna no. A la lluna no. Tot no. Ui, que boina, mira, que boina.